Josep Foraster i un renovat equip de Decidim Vila-seca creuen l'equador de la campanya electoral amb la victòria en el seu horitzó. Volen ser l'alternativa a l'actual govern, que diuen porta 30 anys impulsant el mateix tipus de polítiques. Per capgirar la situació al capdavant del consistori Vila-seca, els de Foraster aposten per un programa basat en la sostenibilitat, els drets socials i en iniciatives que dinamitzin el municipi. Dintre d'aquests tres eixos hem penjat diverses propostes, n'hi ha algunes de prou importants, com la construcció de pisos tutelats per persones grans amb baixa dependència al mercat de Vila-seca i recuperar també el mateix mercat. Però la proposta que per nosaltres és transformadora, la que volem que es quedi tothom, és la d'escoltar la gent. Nosaltres venim aquí a governar d'una altra manera i venim a fer-ho amb les persones i escoltant-les. Són els tres eixos principals d'un programa que Decidim ha presentat als seus veïns una setmana abans dels comicis. Ho ha fet al centre, un local que, segons el seu alcaldable, ha estat en perill de desaparèixer per les decisions de l'actual equip de govern. En l'acte central de campanya, el número 1 de la candidatura ha reivindicat la tasca duta a terme aquest últim mandat al consistori, entre les quals ha volgut remarcar la proposta de recuperar la Fira de Música Emergent i Familiar.